És final d'estiu a Noruega i la papallona Vanessa Kardui, la migradora dels cards, ha completat el seu desenvolupament tot passant per les fases d'ou, eruga i crisàlide, fins a ser una papallona adulta. Té les ales de color taronja i negre, amb unes quantes taques blanques, i ja de jove és ben inquieta. La Vane, així anomenarem la nostra protagonista, no està pas sola. Ha nascut en un camp amb moltes altres papallones de la seva espècie. Aprofita les estones de sol per alimentar-se de flors i acumular molta energia, doncs aviat haurà de començar un llarg viatge. A Europa comença a fer fred i un instint incontrolable es desperta. És la síndrome migratòria. Els primers vols són d'entrenament, com l'atleta que prepara una marató. El tret de sortida són els vents del nord. Els aprofita per enlairar-se fins a alçades de 1.000 metres i emprèn el viatge cap al sud. Així, tot creuant el nord d'Europa, es dirigeix cap als Alps. Malgrat mesurar poc més de 5 centímetres, la Vane és capaç de sobrevolar aquestes imponents muntanyes aguantant temperatures que freguen els 0 graus centígrads. Per sort, al cap d'uns 3 o 4 dies arriba a Barcelona, on les temperatures són més suaus. La Vane aprofita aquesta parada tècnica per carregar piles i escalfar-se. I, qui sap, potser fins i tot passarà a saludar els seus amics del Laboratori de la Diversitat i l'Evolució de les Papallones, liderat pel Roger Vila i que pertany a l'Institut de Biologia Evolutiva. Tot i així, aquí també es comença a notar que la tardor arribarà aviat. Una força irresistible l'empeny a seguir volant cap al sud, on l'espera un gran repte. Una gran massa d'aigua de gairebé 600 quilòmetres, el mar Mediterrani, que haurà de travessar d'una tirada i sense cap punt de referència. Tot i així, es podrà orientar gràcies a la seva brúixola interna, que l'indica sempre on està el sud. És en aquesta etapa del viatge quan és molt important aprofitar els vents per planejar i deixar-se portar. Per això, la Vane espera una bona ràfaga de vent tal i com el surfista espera l'onada ideal. La distància a recórrer és molt llarga i no podrà parar per descansar. A més, es pot trobar amb canvis de direcció del vent que li poden jugar una mala passada i portar-la cap a indrets no desitjats. Però, si el vent bufa fort i en la direcció correcta, la Vane i les seves amigues poden volar fins a 50 km/h. Finalment, arriba el moment anhelat. Corre la vista! Al principi, tot el que es veu és la sorra del desert del Sàhara, però per sort hi troba un oasi. Ara la Vanessa ja pot parar a descansar. Les ales ja no brillen com abans i de mica en mica les forces comencen a flaquejar. Malauradament, no es pot despistar gaire. Hi ha molts depredadors a l'aguait. De fet, una bona quantitat de les seves companyes potser no acabaran el viatge. A més, l'ambient és asfixiant. Les temperatures poden superar els 40 graus centígrads i el menjar tampoc abunda gaire. Així que un cop ha recuperat les forces, reprèn el vol. Encara li queda per davant un bon tros de Sàhara. Aquí, els mecanismes d'orientació tornen a ser imprescindibles per no perdre's, el que de ben segur acabaria amb la seva mort. Els científics, per investigar com s'orienten les Vanessa Kardui en aquest llarg viatge, fan servir simuladors de vol i estudien les reaccions a diferents estímuls com la posició del sol, el magnetisme o la temperatura. Ha passat una setmana des que la Vane va deixar Noruega i, per fi, després d'un dur viatge de més de 4.000 quilòmetres, arriba a la sabana tropical. Aquí, just després de l'època de pluges, el paisatge és verd. Hi ha zones inundades i moltes flors. Fins i tot hi ha lleons. De fet, les papallones s'hi troben tan a gust que decideixen que és el lloc perfecte per reproduir-se. La cerca de parella sovint comença a dalt dels turons, on els mascles esperen a les femelles, tot barallant-se per veure qui es posa més a prop del cim. Un cop fecundades, les femelles ponen més de 100 ous a sobre de les plantes adequades, perquè així, quan neixen les orugues, aquestes puguin alimentar-se i créixer. Però aquesta
és la història de la pròxima generació de Vanessa Cardui. La nostra protagonista ja ha tingut una vida prou intensa i ha vist 2 continents. Gràcies a les dades de camp i a sofisticades tècniques de laboratori per estudiar la genètica i els isòtops estables de les seves ales, els investigadors poden saber que la nostra Vane va néixer a més de 4.000 quilòmetres de distància del lloc on es reproduirà. Això la converteix en una espècie única, que fa migracions tan llargues com les d'alguns ocells. I com que és la papallona que més vola, aquesta espècie es troba gairebé a tot el món. Viatgera i cosmopolita. Aquesta només és una part de la ruta de les migradores dels cards, perquè quan arribi la sequera a la sabana, les següents generacions hauran de fer el camí de tornada a Europa. A l'estiu següent, segur que les besnetes de la Vane tornaran a passar per Catalunya. Per tant, el pròxim cop que veieu una Vanessa Cardui volant pel vostre jardí, no la molesteu. Admireu aquesta valenta viatgera, la seva increïble migració i gaudiu dels seus colors. El groc de la sorra del desert, l'ocre de l'Àfrica tropical, el blanc dels cims nevats. I si us ho fixeu bé, en el revers de les ales veureu les gotetes blaves del mar Mediterrani.